Figueres obre el concurs a les empreses que vulguin optar a convertir la plaça de Braus en un equipament esportiu amb piscina. La previsió és que les obres es puguin adjudicar el mes de setembre d'aquest any. Això s'ha aprovat en el ple extraordinari celebrat aquest mateix migdia, on Joan Antoni Bertran ha deixat de ser el regidor de Relacions Transfrontereres després d'haver cessat fa uns dies d'Esquerra Republicana. Bona nit, aquest és l'argument de les notícies d'avui, però encara ens queda repassar altres titulars també destacats de la jornada d'avui. El ministre de Foment, José Blanco, es compromet a que l'Estat invertirà 3.000 milions d'euros en el corredor del Mediterrani. Considera que el desenvolupament d'aquesta infraestructura és fonamental per l'impuls del transport ferroviari de mercaderies i també per potenciar els diferents ports. El proper mes de setembre s'iniciaran les obres de rehabilitació de la casa natal de Dalí a Figueres. El cost de les obres l'assumirà íntegrament l'Estat i estan valorades en 2,5 milions d'euros. Es convertirà en una casa museu d'alt valor turístic dedicada a l'artista figuerenc Salvador Dalí. El nou degà del Col·legi d'Advocats de Figueres pren el seu càrrec de conseller del Consell de l'Advocacia Catalana. Aquest òrgan és una corporació pública amb finalitats no lucratives formada pels degans de tots els col·legis catalans que reuneixen mensualment pel plenari del Consell. Aquest és l'òrgan superior que representa els 14 col·legis d'advocats de Catalunya. L'Ajuntament de Figueres aprova el plec de clàusules que permetrà convertir la plaça de Braus en un complex esportiu amb piscines. S'ha aprovat aquest mateix migdia en el ple extraordinari que s'ha celebrat. Ara hi hauran 3 mesos perquè les empreses interessades en fer i gestionar aquest nou equipament es puguin presentar al concurs. La previsió és que les obres es puguin adjudicar el mes de setembre d'aquest mateix any. Figueres fa un pas més per dotar la ciutat de més equipaments esportius. Aquest migdia, en ple extraordinari, s'han aprovat les clàusules que permetran que les empreses disposades a gestionar i a construir el complex de la plaça de Braus ho puguin fer. A partir d'ara, en els propers 3 mesos, es presentaran els projectes per rehabilitar aquest complex, que s'adjudicarà probablement al setembre. El Partit Socialista ha votat negativament, justificant que el 1,5 milions que l'Ajuntament hi ha d'afegir és molt costós en el context econòmic actual. Miri, nosaltres, insisteixo, no és políticament correcte, abans utilitzàvem aquesta paraula, en un context de retallades, estem tocant les butxaques dels treballadors, estem retallant-ho tot, no és correcte que nosaltres ens dediquem a fer això, a tirar endavant un spa gegant, com dic jo amb to irònic, però diguent-ho més seriament i també publicat, és conter, com deia el senyor Borrego, conter, ho he buscat ara, un gimnàs de 1.130 metres quadrats, una sala de fitness de 500 metres i un spinning de 130 metres. Els socialistes sostenen que el projecte de la plaça de Braus és massa ambiciós i el portaveu del partit, Pere Casellas, l'ha qualificat de caprici. Per la seva banda, l'alcalde Santi Vila ha recordat que amb aquest nou complex es posarà solució al dèficit d'instal·lacions esportives que té la ciutat. Vila ha recordat que l'aportació d'1,5 milions podria ser menys perquè depèn de l'empresa que finalment es faci càrrec del projecte. L'alcalde ha matisat que els 300.000 euros per arreglar la façana intentaran invertir-los de subvencions. El Club Natació Figueres, el Club Waterpolo de la ciutat, la gent que practica l'esport de la natació a la nostra ciutat té problemes per poder-lo fer. I nosaltres hi donarem resposta, perquè l'adjudicació definitiva es farà després de les eleccions. I per tant, després de les eleccions haurem sotmès a examen el grau d'adhesió ciutadana i el grau de complicitat ciutadana i el grau de validació ciutadana d'aquests projectes que avui aprovem. Si el procés va segons el previst, al setembre es coneixerà el nom de l'empresa que construirà i gestionarà la plaça de Braus i el juliol del 2012 s'hi podrien començar a fer les obres. La data fixada perquè aquest complex esportiu, que tindrà piscina, sauna i un espai poliesportiu, estigui a punt per estrenar-se serà el 2014. Aquest ple extraordinari també ha estat l'acomiadament de Joan Antoni Bertran d'Esquerra Republicana, que ha fet efectiva la seva decisió de deixar l'acte de regidor, explicant que ho feia per profundes desavinències amb el cap de llista de la seva formació. Més que per la disciplina de partit. El Ministeri de Foment invertirà 3.000 milions d'euros al corredor mediterrani, segons ha avançat el titular del departament, José Blanco. A més, ha ratificat el compromís del govern amb aquesta infraestructura i per convèncer la Unió Europea de la seva importància. Recordem que el corredor mediterrani al seu pas per l'Alt Empordà hi tindria molta importància en quant a servei ferroviari per a mercaderies i on Logis Empordà seria clau per a aquest transport. Doncs ara el Ministeri de Foment també ha mostrat el seu recolzament en aquesta infraestructura. Solo entre 2010 y 2011, 2 años de evidente dificultad económica, invertiremos 3.000 millones de euros
en este corredor, en el corredor del Mediterráneo. El desarrollo del corredor es fundamental en nuestra estrategia de impulso al transporte ferroviario de mercancías y a la potenciación de nuestros puertos. Les obres de rehabilitació de la casa natal del Salvador Dalí a Figueres començaran el proper mes de setembre. Tenen un valor aproximat de 2,5 milions d'euros i que assumeix íntegrament l'Estat. Es preveu que les obres durin aproximadament 3 anys. La casa natal de Salvador Dalí de Figueres es podria començar a rehabilitar el proper mes de setembre. Les obres es farien en diverses fases i es preveu que podrien durar fins al 2014. L'Estat assumirà el cost íntegre de les obres valorades en 2,5 milions d'euros. Al principi del mandat vam fer molta feina, en un any i mig, vam aconseguir amb la generositat en aquells moments a les persones que tenien negocis oberts, doncs tancar aquells negocis, que cessessin en la seva activitat, vam aconseguir fer-nos amb aquells locals i vam tancar un important conveni amb l'aleshores ministre Chacón de la Vivenda. Bé, ha costat 2 anys que aquest conveni doncs es tradueixi en fets, però bé, al final doncs és comprensible perquè totes les administracions tenim dificultats i és un moment financer complex i en tot cas, per tant, enhorabona perquè ara sí doncs que tenim la confirmació que el projecte tira endavant. Recordem que a principis d'aquest mes l'Ajuntament de Figueres va aprovar en el ple el projecte executiu per la rehabilitació de l'edifici i la setmana passada, des de la subdelegació del govern, s'anunciava que la reforma es faria de forma fraccionada. La rehabilitació preveu reformar l'edifici i convertir la primera planta en un museu dedicat a l'artista surrealista i el segon pis en una sala d'exposicions. La casa natal de Salvador Dalí també és coneguda com la Casa de Puig de l'arquitecte Josep Acemar i està datada del 1898. Es situa al centre de la ciutat de Figueres del carrer Monturiol número 6. Ara fa 10 anys que el consistori de la ciutat va comprar la casa on Dalí va viure entre el 1900 i el 1912. El degà del Col·legi d'Advocats de Figueres, Joan Puig, ha ocupat el seu lloc al Consell de l'Advocacia Catalana. El degà figuerenc, després de guanyar les eleccions del Col·legi d'Advocats de Figueres, ha pres possessió del seu càrrec en aquest òrgan català. Aquest consell s'encarrega de representar els 14 col·legis catalans més el de les Illes Balears, Perpinyà i Andorra. Per treballar, el consell es divideix en diferents òrgans. En l'encarregat de formació, el degà de Girona substituirà l'exdegà de Figueres, Jaume Torrent. Aquest diumenge s'inaugura el Fòrum Gastronòmic on la DEO Empordà hi té un lloc destacat i a part de promocionar la qualitat dels vins de la comarca als professionals de la gastronomia, al seu estand també s'hi faran tassos de vins per la resta de visitants. Per cert que aquest any la fira farà una aposta del 68% de representació empresarial gironina i també dels nostres productes. Aquest any hi haurà més espai que mai, més projecció i més expositors. És a punt de fer sonar les seves cassoles al Fòrum Gastronòmic de Girona, que enguany comptarà amb cuiners d'arreu, com d'Astúries, Portugal, França o l'Argentina. Els millors cuiners del món passaran per aquí no tan sols per fer conferències, sinó alhora per visitar el fòrum i enriquir-se del que oferirà. Més de 120 persones hi treballant cada dia, 12.000 metres quadrats de superfície en total entre la carpa que s'ha situat a fora i l'auditori. Aquest és l'estat del Fòrum Gastronòmic a 3 dies d'inaugurar-se. Retocs finals i serrells per acabar de retocar. Des de l'organització asseguren que cal unir gastronomia i empresa i per això és una de les apostes fortes d'enguany, on no es vol sentir parlar de crisi sinó de solucions i és per això que es fa una aposta del 68% de representació empresarial gironina com a marca de la casa. Els seus directors Pep Palau i Jaume Bonaren destaquen els eixos que s'han programat. Ponents de diferents nivells, de diferent índole, però el programa d'aquest any supera doncs, tots els programes que hem pogut dissenyar anteriorment. Però també perquè hi ha hagut una enorme demanda per part doncs, d'institucions, d'empreses, de col·lectius, d'entitats. Es preveu que fins a 30.000 persones puguin passar pel fòrum, com ja van passar a l'edició anterior, tot i que volen superar-se. S'hi podran trobar activitats relacionades amb l'alimentació i la salut, la gastronomia sostenible, la solidària, productes autòctons de comarques i la unió d'economia i empresa amb gastronomia com a potencial per explotar. Fem ara una petita pausa per la publicitat i de seguida tornarem amb moltes més coses. I a l'entrevista d'avui parlarem del projecte NINAM i dels cetacis a la zona del Cap de Creus. No s'ho perdin. Fins després.
En Gourmet tens una àmplia gamma de productes que aporten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Perquè a casa tots som gourmet. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Veurem el germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spar, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. El Canyelles serà el proper rival de la Unió Esportiva Figueres. Els blanc-i-blaus tornen a jugar a casa i es tornaran a posar la samarreta del primer equipament per enfrontar-se al setè classificat. El contrincant d'aquesta jornada té més gols encaixats que no pas els locals i això donarà forces als unionistes per endur-se 3 punts més. L'equip que entrena Arnau Sales troba la segona posició de la categoria a només 3 punts del primer classificat, el Ripollet. Els figuerencs ara entrenen dur per aconseguir el màxim nombre de victòries per acabar la temporada amb una posició a taula que els faci pujar de categoria. I en bàsquet, aquest dissabte la DEPAF es veurà les cares amb el Montgat. El rival per aquest partit és un dels equips forts de la categoria, ja que es troba en el podi de Copa Catalunya. Els homes d'Oriol Revert venen de 2 victòries i ara tenen la possibilitat de derrotar un rival dur. Els figuerencs hauran de posar totes les seves estratègies a la pista si volen endur-se la victòria al terreny del seu rival. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. A partir del proper divendres 25 de febrer, cada últim divendres de mes, la Catequística de Figueres projectarà un nou documental. La inauguració d'aquest cicle es farà amb el títol «Cuánto pesa tu edificio, Mr. Foster?». En aquesta primera projecció repassa la vida i l'obra dels arquitectes més coneguts del segle XXI. Els documentals d'aquest cicle tractaran diverses temàtiques fins al mes de juny, quan es començarà el cinema a la fresca, que també es farà a la CATE. I dels documentals passem ara a fer una prèvia de les pel·lícules més comercials que es podran veure a partir d'aquest cap de setmana als cinemes. Per avui tenim una nova entrega de la saga Saw. El terror i l'angoixa de la saga de Saw retorna aquest divendres a les cartelleres amb la 7a entrega d'aquesta sèrie que per primera vegada explora la moda de les 3 dimensions. L'assassí del puzzle torna a les pantalles amb nous jocs mentals que desencadenaran una nova onada de por. És la darrera pel·lícula de l'exitosa saga de terror i amb el 3D vol potenciar encara més els seus efectes. També arriba a les pantalles Cigne Negre, la darrera pel·lícula de Natalie Portman, on interpreta una ballarina de Nova York que dedica tota la seva vida a la dansa. La companyia on treballa d'interpretar el Llac dels Cignes, un fet que la farà enfrontar una de les altres ballarines. En aquest thriller psicològic, la rivalitat es convertirà en alguna cosa més que una relació tensa i la protagonista descobrirà el seu cantó més fosc.
John Malkovich i Diane Lane protagonitzen Secretariat, un drama basat en la novel·la de William Knack. El film, que s'estrena aquest divendres, narra la història d'una dona que aconsegueix fer-se un lloc en el món de les carreres de cavalls, un món tradicionalment dominat pels homes. El seu èxit és tan gran que acaba guanyant una triple corona. Un noi mor en un accident de trànsit i el culpable fuig sense deixar rastre. El seu pare, però, no perd l'esperança de trobar el responsable de la mort i fa tots els possibles perquè sigui tancat a la presó. Tanmateix, al banc dels acusats hi acaba seient l'home equivocat. Aquesta és la trama de Sin Retorno, un film protagonitzat per Leonardo Sbaraglia, Bárbara Goenaga i Federico Lupi, que aquest cap de setmana també arriba a les sales catalanes. Descobrir com veure els dofins que neden per aigües de l'Alt Empordà o bé saber quin tipus de cetacis ens podem trobar navegant pel nord de la Costa Brava, aquesta és la intenció de la guia de cetacis del Parc Natural del Cap de Creus i que ha fet el projecte NINAM. Avui en parlarem precisament a l'entrevista i per això hem convidat a Gemma González, que és biòloga i patró del projecte NINAM. Hola, bona nit. Hola. Com ho podem fer si tenim una embarcació o un vaixell a l'Alt Empordà, aquí al Cap de Creus, per revistar dofins? Doncs, primer de tot, comprar la guia, comprar-vos la guia, sobretot, i després, bueno, deixar-vos aconsellar per les paraules, pel text, per tot el contingut que la guia conté, i per venir-nos a conèixer també la nostra pàgina web, conèixer la tasca que desenvolupem Projecte NINAM des del 2004. Nosaltres el que fem és recollir totes les dades de cetacis que tenim des de la punta del Cap de Creus, des de Portbou fins a les Medes, i no són poques. La presència de cetacis a casa nostra és molt freqüent. Hi ha unes espècies que són migratòries, que es troben durant 3 o 4 mesos l'any aquí, en força abundància, i hi ha unes altres espècies que són residents, que hi viuen tot l'any, que passa que, malauradament, degut a que han de conviure amb naus que no saben que existeixen aquests dofins, doncs el que fan moltes vegades és allunyar-se de la costa, quan realment, si les aigües estan tranquil·les, realment ells viuen molt a prop de la costa alimentant-se. Després en parlarem una mica de cada punt, però per exemple, aquests cetacis que viuen tot l'any, que resideixen aquí, quins podem trobar tot l'any aquí? Doncs tot l'any trobem una espècie que per molts escolars i persones segurament el primer dofí que tenen amb el que es té contacte, no? Perquè és el dofí molar. El dofí molar, malauradament, és el que trobem en els dofinaris i en els zoos. Pues és aquesta espècie, el dofí molar mediterrani, que és un animal de quasi 4 metres, els mascles, de color gris, que habita molt, molt a prop de la costa, en grups que malauradament ara mateix han de ser grups petits, perquè si no ells són animals molt gregaris i que conviu tot el grup junt, tota la família junta. Si és possible es troben tots junts, però malauradament degut a que no hi ha prou aliment per tots i que el tràfic marítim en aquesta franja de la Costa Brava és molt abundant, s'han de trencar, s'han de separar, s'han d'allunyar famílies per poder sobreviure i per poder menjar. El dofí molar, doncs, mireu, si us ensenyo la guia el reconeixereu molt fàcilment. És un dofí gris, i us deia gros, i és el que quasi segur que quan sortiu a mar ben bé el trobareu. A veure si el trobo a la pàgina, i si no, bueno, us ensenyaré. I de mentre es parla explicant uns altres tipus de cetacis, què més podríem trobar? L'altre cetaci molt poc conegut de la seva existència fins que nosaltres vam començar el 2004 a transectejar, a censar, a cobrir aquestes aigües, és el rorqual comú, que és l'únic misticet de la Mediterrània, és a dir, és l'única balena que viu a la Mediterrània. La població mediterrània és una població que no surt de la Mediterrània, insisteixo aquí, no creu a l'estret de Gibraltar, es queda aquí, i estan censats uns 2.000-3.000 individus vivint en aquestes aigües, a les aigües mediterrànies. A les aigües del Cap de Creus, que són abundantment riques degut a la influència del Golf de Lleó, els nostres vents de tramuntana, etc., fan que hi hagin afloraments de cril molt interessants per elles, i a la primavera entre els mesos d'abril, inclús el mes de març, es veuen també alguns individus, però el de l'abril al juny és molt, molt i molt freqüent que els trobem, i molt
molt a prop de la costa. Penseu que són animals que tenen uns 28 metres de longitud i 80 tones de pes. És el segon animal més gran que mai ha existit en tota la història del planeta Terra. Ni els dinosauris superen aquestes dimensions. I els podem trobar aquí ben a prop. Sí, ben a prop. De totes maneres, parlaves doncs, que és difícil conviure per aquests animals amb l'home o bàsicament amb aquestes embarcacions. Sí. Com s'hauria de procurar per aquesta convivència dels animals en el seu món marí i de nosaltres passejant-nos-hi pel cim? Doncs fixa't una cosa, és curiós com que aquests animals a la nostra franja, la franja que nosaltres estem estudiant, no tenen pas problemes amb la pesca, ni amb la pesca professional ni amb la pesca d'esbarjo. El que sí que tenen greus problemes és amb les embarcacions itinerants, que no saben que existeixen aquests animals, que no en tenen ni idea, hi ha un profund desconeixement de la seva presència, i malauradament tampoc no hi ha una vigilància que controli la velocitat d'aquestes embarcacions a prop de la costa, i ja us dic, els que més paguen el preu són sobretot els dofins molars, com us deia, que per exemple ara trobant aquesta pàgina amb un munt d'aletes que nosaltres fotoidentifiquem, perquè és la manera d'identificar els animals, bueno, no sé si es podrà apreciar, però ja en tenim a dos animals marcats degut a una hèlice. El de dalt té l'aleta amputada i una miqueta més a baix hi ha un amb una hèlice que li ha passat per sobre. És aquest el perill que tenen aquests animals. D'on surt el projecte NINAM? Perquè parlaves d'un treball de forces anys, sí, de 6 anys. D'on surt? Doncs bé, nosaltres, l'Albert López, que és el soci i el meu company en aquesta trajectòria, en aquest projecte, en aquesta plataforma, i jo ens vam divorciar del Zoo de Barcelona. Vam fer una recerca intensa, bibliogràfica, sobretot, de quin era l'estat de coneixement dels cetacis, dels mamífers marins, al mar català, a casa nostra, i bé, ens vam adonar que Salvo, un projecte molt pioner, ambiciós, molt costós, que es va dur a terme entre els anys 1992 i 1996 a les nostres aigües, que no només van ser les nostres, sinó que també van cobrir tota la Mediterrània, però bueno, va passar el projecte per les nostres aigües. D'allà van sortir unes dades sobre interessants, sobre la presència d'aquests animals aquí, però allà es va quedar. Les dades es van quedar allà, les mesures de conservació es van quedar allà, i nosaltres vam trobar que era absolutament necessari que es continués aquesta tasca, no? Que realment comencés del cert una tasca d'estudis longitudinals, d'una presència contínua en el mar. Per això ens vam dotar del catamarà, del Zulhà, una nau de recerca molt polivalent, àmplia, còmoda, a vela, a motor també, però a vela, per fer les aproximacions als animals el més silenciosament possible i no destorbar-los, i d'aquesta manera obtenir les dades que, bé, ja hem realitzat forces informes per diferents parcs naturals i ara, d'una manera més divulgativa, es posen el recollim en aquesta guia. Vosaltres també acolliu a gent doncs, que es vulgui informar o de visitar, de veure aquest món marí, que a vegades pot ser una descoberta, sí, perquè no tothom hi pot arribar o no tothom pot saber. De quina manera doncs, la gent pot col·laborar? Vosaltres els ensenyeu aquest altre món que no hi estem tan acostumats? Doncs mira, nosaltres ho realitzem de dues maneres diferents, però sobretot, amb la que vam iniciar i la que fa que nosaltres 6 anys després encara estiguem navegant a pesar de la crisi. Nosaltres ja fa 6 anys que estem en crisi, Això és molt curiós sentir ara tothom que es lamenta, no? Nosaltres ja fa 6 anys que com a projecte emprenedor estem en crisi, perquè el projecte sufragua gràcies a la presència a les persones que venen a participar en el projecte. Nosaltres som pioners també en un model d'ecoturisme científic, llavors a les persones els que fem és, bueno, voleu, teniu ganes de navegar, voleu no només navegar i no només aprendre a navegar, sinó que voleu descobrir la natura en estat pur, voleu reconèixer i tenir la possibilitat de participar en un projecte de recerca, en una roda de torns, a la nau, i tenir la possibilitat, si apareixen,
de ser els únics, de les poques persones que podeu tenir l'oportunitat de descobrir els cetacis del vostre mar, no? Els cetacis que viuen aquí. Doncs qui té aquesta sensibilitat, qui té ganes de que els seus fills aprenguin aquestes coses, qui té gana com una persona respectuosa i conseqüent amb el medi ambient, doncs qui té ganes de venir a fer una experiència amb nosaltres, apunta a una sortida amb nosaltres i gràcies a l'aportació que fa ajuda a la nostra causa. És l'única manera, perdona, perquè algun input hem tingut de la Generalitat de Catalunya l'any passat, que ens va contractar al Departament de Fauna per fer uns transectes de seguiment de censos de cetacis i d'aus marines a la zona d'especial protecció d'aus que hi ha a la zona de Cap de Creus, però malauradament no ha tingut continuïtat, no n'ha tingut. I bé, a part d'això, nosaltres el que fem és arribar a les escoles, no quedar-nos només mar endins, sinó que deixar l'empremta, explicar el que està passant al mar, doncs això, a les escoles, instituts de la franja litoral, de la costa i també de l'interior, clar que sí. Abans deies aquest divorci amb el zoo de Barcelona, un zoo doncs, que tots els nens i nenes van algun cop durant la seva escolarització, tothom recorda sí, doncs, aquestes visites. I tant. D'on prové el nom de Ninam? Bé, precisament és un... ho vam fer en honor a cinc dofins amb els quals vam treballar molts anys, jo menys anys, l'Albert molts més anys, l'Albert López va treballar 25 anys al zoo de Barcelona com a cap d'entrenadors, i són la Nica, que malauradament va morir fa un meset, ja era gran, l'Inuk, un mascle jove que va morir desafortunadament, la Nereida també, la Nà, que és l'única supervivent, i la Moana, Nina. Projecte Nina, més el nostre tribut a la seva llibertat perduda, no? I això del divorci, què vol dir això del divorci amb el zoo? Vau estar treballant durant molts anys al zoo, però ho vau deixar i completament apartat. Apartat, sí, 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 perquè bueno, creiem que el reconeixement, el descobrir, el protegir, el conservar, el conèixer bé la natura no és la manera amb la que promou el zoo de Barcelona i sobretot a l'estat cautiu, empresonats, com estan els animals en allà. Malauradament és que és així. Els dofins que veiem en els dofinaris saltant i fent piruetes i jocs, per molta visió educativa que se li vulgui donar, no, els nanos no veuen els dofins en la seva realitat. El comportament que tenen aquells animals en allà està totalment viciat i condicionat a la presència humana. Jo no promoc que tothom vingui a mar a buscar i a veure els animals, però que tinguin aquesta consciència de separar una cosa amb una altra. Hi ha moltes altres maneres d'aprendre sobre els animals en realitat, sobre el comportament real. El que aprenguin aquests nens al zoo no els hi servirà si volen estudiar biologia més endavant, perquè el comportament que hi ha en aquests centres, aquests animals, no és el seu veritable comportament, malauradament. Aquest llibre es va presentar a Figueres fa qüestió d'uns dies i ara el dia 24, la setmana que ve, el 24 de febrer, dijous que ve, es presenta a la Casa de Cultura de Girona, explicant doncs, tota aquesta experiència del projecte Ninam i doncs, de tots aquests cetacis que podem veure durant tot l'any o en èpoques migratòries aquí a les nostres aigües del nord de la Costa Brava. Exacte, i nosaltres aprofitarem també a la presentació, ja és un tour de presentacions que portem fent des del 20 de desembre que vam començar la Pedrera de Barcelona. Presentarem també la campanya 2011 de sortides, d'expedicions, de censos, qui vulgui venir a conèixer, qui vulgui a veure, saber com les organitzarem enguany, doncs està absolutament convidat. I a continuar fent difusió. Aquest llibre el trobareu en molt poquetes llibreries, perquè és un tresor que malauradament les entitats grans que poguessin i que podrien fer molta difusió, gràcies a les televisions com vosaltres ens ajudeu moltíssim, però no hi ha un bon suport. Llavors, bueno, el deixem en algunes llibreries concretes que manifesten certa sensibilitat, per això, molt poquetes, i l'altra manera d'aconseguir el llibre és posar-vos en contacte amb nosaltres, que a més disposem d'un 10% de descompte per venir a una expedició amb nosaltres i a poder ajudar aquest projecte que ja fa 6 anys va néixer abans de la crisi i encara amb la crisi
continuar endavant, si és possible. La pàgina web de Projecte Ninam, per posar-vos en contacte, com és? Doncs és, mira, és www.projecteninam.org. I el mail amb el que em trobareu sobretot a mi és gemma@projecteninam.org. És molt fàcil. Si aneu al Google i poseu Projecte Ninam o Cetacis al Cap de Creus, de seguida sortirem nosaltres. Moltes gràcies, Silva González, per explicar-vos una mica doncs, aquest llibre i tot el projecte en general. Moltes gràcies pel suport. Gràcies, bona nit. Adéu. Nosaltres amb l'entrevista estem acabant. Ens queda repassar titulars. Avui hem començat parlant d'això i de molts altres temes que ara repassarem. La reconversió de la plaça de Braus de Figueres avança un pas més amb l'aprovació del plec que permetrà obrir el concurs a les empreses interessades a convertir l'estructura actual. S'ha aprovat el ple extraordinari amb els vots en contra del PSC i l'abstenció del PP i de la regidora Isabel Pineda, que ha hagut de marxar a mitja votació. El ministre de Foment, José Blanco, es compromet a que l'Estat invertirà 3.000 milions d'euros en el corredor del Mediterrani. Considera que el desenvolupament d'aquesta infraestructura és fonamental per l'impuls del transport ferroviari de mercaderies i també per potenciar els diferents ports. El proper mes de setembre s'iniciaran les obres de rehabilitació de la casa natal de Dalí a Figueres. El cost de les obres l'assumirà íntegrament l'Estat i estan valorades en 2,5 milions d'euros. Es convertirà en una casa museu d'alt valor turístic dedicada a l'artista figuerenc Salvador Dalí. El nou degà del Col·legi d'Advocats de Figueres pren el seu càrrec de conseller del Consell de l'Advocacia Catalana. Aquest òrgan és una corporació pública amb finalitats no lucratives formada pels degans de tots els col·legis catalans que es reuneixen mensualment pel plenari del Consell. Aquest és l'òrgan superior que representa els 14 col·legis d'advocats de Catalunya. Les notícies acaben aquí. Ja saben, tornarem dilluns amb molta més actualitat. Gràcies per ser-hi, que passin un molt bon cap de setmana i els esperem dilluns aquí amb més informació. Aquesta carretera l'ha arranjat la Diputació. Han fet un pont nou i ara milloraran els accessos. La Diputació té cura de més de 700 quilòmetres de carreteres locals i ens garanteix la mobilitat i la